Avui el cigronet. Com és un conte una miqueta llarg, vaig a contar-lo molt, molt, molt ràpid perquè ocupe menys. De manera que heu d'estar molt atents. Val? Diuen i conten que hi havia una vegada un foraster en la plaça de Gandia. Tenia fam, no tenia molts diners i es va comprar una taronja. No tenia una navaja amb què pelar-la i la va pelar amb les mans. Quan peles una taronja amb les mans et queden totes a pegaloses. Ell tenia les mans a pegaloses i una miqueta de set i se'n va anar a la font a beure i a llevar-se les mans. I estava allí bevent i llevant-se les mans, quan va veure un cigronet i digué, ostres, un cigronet, un garbancito, amb tant com m'agraden, i xup, se la guardava en la butxaca. El cas és que, anant per la plaça, començaren a sonar les campanes, din dilindon, que volia dir que començava la missa, i ell, que era molt beato, immediatament se'n va anar a l'església, però quan anava a entrar se'n recordà que portava aquell cigronet en la butxaca, i un cigronet és menjar, i amb menjar no es podia entrar en l'església. I digué, què faré? Mira, tocaré una porta, a veure si me la guardaré. Tocava una porta, pom, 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 3 voltes. Li va obrir la dona, què vols? Mira, és que me podries guardar este cigronet mentre jo me'n vaig a mitja? Sí, home, sí, deixa-lo per ahí. Resulta que allí, en aquella casa, hi havia una gallina que era molt espavilada, que anava per ahí pispant tot el que pillava. Quan va veure el cigronet va dir, ostres, un cigronet, amb tant com m'agrada, i xop, d'una picota, se'l va engolir. Quan va arribar l'home a preguntar per el seu cigronet, la dona li va dir, ai, senyor home, mira el que ha passat, resulta que tenim una gallina que és molt espavilada, que va per ahí pispant tot el que pilla, i quan ha vist el cigronet, d'una picota, se l'ha engolit. I ell li va dir, a mi no me vinga amb romansos. La gallineta o el cigronet, o me'n vaig a cal l'alcalde. Clar, l'alcalde d'aquella època de Gandia era més roïn que la matapussa. I la dona pensava, mare meua, anirà a cal l'alcalde i li donarà a ell la raó. Me quedaré sense la gallina, sense el galliner, sense la casa i em tocarà anar a viure baix del pont. Mira, sap què li dic? Arresa la gallina. L'home se'n va anar en la gallina, passar per la plaça, sonaran les campanes, din dilindon, hi havia una altra missa, ella que se'n va anar. Però quan anava a entrar, pensava el que pensava i digué, mare meua, ara per una d'aquelles a esta gallina no li agrada el sermó del senyor retor i a mi tant sermó me'n pren coc, el retor baixarà de la trona, m'agarrarà a mi ja la gallina, me tirarà escales avall, me trencaré la cuixa a la cama o el llest verigüel i veig quin desastre. Mira, tocaré una porta a veure si em la guardaré. Toca una porta, pom, pom, pom. Li va obrir la dona. Escolta, me guardaries? Sí, home, sí, deixa-la per ahí. Resulta que en aquella casa hi havia un porquet que feia 3 dies que no menjava. No menjava perquè no li donaven de menjar. No li donaven de menjar perquè anava de cagueroles i estaven a veure si se li arreglava la panxa. I el cas és que quan va veure aquella gallina tan espectacular, feu i en 2 mossos se la va cruspir. Quan va arribar l'home a preguntar per la seva gallina, ja tenim el lío muntat. Ai, senyora, me miro el que ha passat, resulta que tenim un porc que fa 3 dies que no menja, quan ha vist aquesta gallina tan espectacular que vostè ha portat, en 2 mossos se la menja. Mira el mos que m'ha reat a mi intentant... A mi no me vinga amb romansos. La gallineta o el porquet, o me'n vaig a cal l'alcalde. Clar, la dona li digué, endugues el porc. S'emportà el porc, passar per la plaça, sonaren les campanes, allà que se'n va anar a missa. Aquell retor devia tindre un estall agarrat perquè només que feia misses i misses i misses, una rere l'altra. Però quan anava a entrar, pensava el que pensava i digué, mare de Déu, ara per una d'aquelles a este porc només entrar li entra una repretonet, ho ompli tot de cagueraes, la gent entrarà mirant a veure si és el retor de sempre o un substitut o el que siga, es pegarà un esbaró, pegarà 3 voltes de campana, se pegarà una castanya, se trencarà el cap, el cul, l'esquena, qualsevol part del cos, es buscaran un bon advocat i a mi em tancaran a la presó. Mira, saps què? Tocaré una porta a veure si me la guardaren. Pom, pom, pom. Escolta, home, sí, deixa-lo per ahí. Resulta que en aquella casa hi havia un bou. Els bous normals i corrents no mengen carn. Mengen pienso, garrofes, herba i coses així. Però, amics i amigues, els bous que ells no es compten mengen el que els dona la gana. I aquell bou, quan va veure d'un blac cap a dins, quan va arribar l'alemany, ja tenim el lío muntat. I ells, ai, senyora, mira el que passa. I ells, la gallineta, perdó, el bou, el bou, el porquet, o me'n vaig a cal l'alcalde. Però com li vaig a donar este bou, que és un cementari increïble, que ens ha cobert 300 vaques, i ens ha costat una barbaritat. El bou, el porquet, com seria l'alcalde? Que la dona preferia donar-li el bou abans de saber res de l'alcalde. Ell s'emportà el bou, passava per la plaça, sonant les campanes, allà que se'n va anar a missa, quan anava a entrar, pensava el que pensava, digué, mare meua, ara per una d'aquelles, el retor porta una casulla roja, o la samarreta del seu equip de futbol, perquè després fan un partit, ahir, i el bou me la juna, se m'escapa, m'emprena a córrer per mig de l'església, li arbota l'altar, li arrea una cuerna al senyor retor, l'enrefila per amunt i tenim 2 santo cristos, el de veritat i l'altre el senyor retor així, i a mi me tiren de l'església per tota la vida en lo beato que soc. Mira, tocaré una porta, a veure si me la guardarem. Pom, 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 tocaré una porta. Escolta, me'n guarda... Sí, home, sí, deixa-lo, lliga-lo per ahí. Clar, que tu penses, dius, hosti, arriba un tio en un bou, toca la porta, tu li obres i dius, me guardes el bou,
mátala por ahí. Bueno, però en els contes passen aquestes coses, ja vos dic. I el cas és que resulta que en aquella casa hi havia una xiqueta que estava malalta, que quan va sentir bramular el bou començava a dir: jo vull fetge de bou que ni pica ni cou, si no se moriré, jo vull fetge de bou que ni pica ni cou, si no se moriré. I clar, la dona, sa mare, va dir: però filla meua, quan li anem a treure el fetge del bou, veuràs quin desastre quan arriba el foraster, veuràs quin lío tenia, vull fetge de bou que ni pica ni cou, si no se moriré. Sa mare va dir: ui, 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 ui. A mi esta me torna boja, la refile per la finestra i sim en l'informatiu de les dos. Mira, li trauré el fetge al bou i que siga el que Déu vulgui. Li va treure el fetge al bou, li el va fregir amb tomateta, sabia, pimentó i uns allets i un poc... i uns tocs que ella coneixia. I coses increïbles que passen en els contes, la xiqueta se'l menjà tot, es posà bona i m'emprengué a botar a la corda i a cantar Susi Pelotilla, Susi Pelotilla. Clar, quan va arribar l'home ja tenim el lío muntat. I la dona li diu: ai, senyora, mira el que ha passat, resulta que tenim una xiqueta que estava malalta i que quan t'ha sentit bramular al bou ha començat a dir: jo vull fetge de bou que ne pica ni cosa, no se moriré. I com és una pesada, si ho sabré jo, lo pesada que és filla meua. Mira, jo no tinc més remei que traure-li el fetge al bou abans de que me tornarà boja, I se la menja, no la senta ell cantar Susi Pelotilla. I la mare va dir: a mi no me vinga amb romansos. La xiqueta o el bou o me'n vaig a cal l'alcalde. Clar, la dona no volia donar-li a la xiqueta perquè encara que era una pesada, era la seua pròpia i particular pesa. I tampoc volia anar a cal l'alcalde perquè sabia que alguna cosa ruïna li passaria. De manera que li va dir: bueno, esperes un momentet, ara li l'arregle i li la trac. Se n'entrà cap a dins, va agarrar un sac, dins del sac va ficar una botitxa plena d'aigua, va ficar un perol de fang ple de serraura. Ho lligà tot, ho va traure, allí a la porta li digué: tinga, ahí té la xiqueta. I este foraster que fins a este moment del conte s'havia comportat de manera astuta i intel·ligent, a partir d'este moment es torna idiota perdut i es creu que ahí està la xiqueta. Agarra el sac, se'l carrega i se l'emporta. I camina que caminaràs a algun lloc, arribaràs, hagué de girar un cantó, sense voler, bam, li pegà una cantella al sac. Se badà un poc la botitxa plena d'aigua i per el badall m'emprengué a xorrar una coseta que es pensava que la xiqueta s'havia peixat. I digué: que te pixes, que te cagues, en el riu mos veurem. Seguí caminant, camina que caminaràs, hagué de girar un altre cantó sense voler, pam, perquè se li havia esgolat el sac, li pegà una altra cantellà, se trencà la botitxa plena d'aigua, se trencà el perol ple de serraura, se banyà tota la serraura i per els forats del sac m'emprengué a xorrar una coseta entre grogueta i marroneta que es pensava que era que la xiqueta s'havia cagat. Així que em mirà i digué: que te pixes, que te cagues, en el riu mos veurem. Va arribar al riu Serpis, que és el que passa per Gandia. Anava ple del que es pensava que era merda de xiqueta. Estava tan enfadat, tan cabrejat, tant que se l'emportaven els dimons, que agarrà el sac i diu: miau, xof, a l'aigua. Però la lligassa que portava el sac se li enganxà i ell també, miau, xof, a l'aigua. I l'aigua del riu Serpis, que en aquella època portava aigua, se l'emportà aquell foraster que era tan espavilat que d'un cigronet, que és una cosa insignificant que no val res, volia emportar-se una xiqueta. I de Gandia, que no sé si ho sabeu, però són les més delicades del món. I conte contat, ja s'ha acabat i per la ximenera se n'ha anat volant el gat.